Tornarem a començar. De fet, hem començat aquest matí, hem vist el marc europeu amb la intervenció del senyor Marc Lobé. Després ens hem apropat una mica i hem enfocat cap al territori amb l'euroregió Pirineus-Mediterrània i la comunitat de treball dels Pirineus. Enfoquem encara una mica més i arribem a aquestes cooperacions del territori i dins d'aquest marc de l'eurodistricte i d'aquest espai català transfronterer entre les comarques de Girona i la Catalunya Nord. Per parlar-ne concretament, cridaré el senyor Albert Piñeira, alcalde de Puigcerdà, si vol venir, que ens parlarà de l'Hospital Transfronterer de la Cerdanya, i el senyor Salvador Sunyer, també pot pujar a instal·lar-se, que ens presentarà l'escena catalana transfronterera. Si vol començar el senyor Albert Piñeira, amb una presentació de l'Hospital de Puigcerdà. Gràcies. Bé, molt bona tarda a tothom i gràcies per convidar-me a participar en aquestes jornades tècniques de l'Espai Català Transfronterer. Jo els hi miraré de parlar en 15 minuts, que és el que ha designat l'organització, explicar-los una miqueta perquè se situïn amb el projecte que molts de vostès segurament ja coneixen, que és l'Hospital Transfronterer de Puigcerdà i de la Cerdanya. Perquè ens situem, si em permeten abans, faig una petita contextualització geogràfica. Estem parlant de la Cerdanya, que estem allà en un dels marcs que potser es visualitza més a Europa, una cruïlla de 3 nacions, com nosaltres sempre diguem, de Catalunya, de França i d'Andorra, i de fet un territori que sempre ha mirat a Europa. Nosaltres, des de l'any 1659, a partir dels tractats dels Pirineus, la nostra comarca va quedar dividida en 2 estats, en França i Espanya, i a partir de la divisió provincial del 1833 de Javier de Burgos, la part catalana va quedar dividida en 2 províncies, Lleida i Girona. I moltes vegades nosaltres ho diguem, massa divisions territorials, massa divisions administratives per un territori relativament petit, perquè no deixem de ser una única vall que conformem una unitat des de tots els punts de vista, des del punt de vista històric, des del punt de vista geogràfic, des del punt de vista demogràfic, cultural, econòmic, social. I ara que estem al segle XXI, doncs la Unió Europea i l'espai europeu ens dona l'oportunitat que aquestes divisions que antigament teníem doncs les puguem superar, i no només superar-les, sinó que aprofitem els elements de cooperació transfronterera per realitzar projectes conjunts i sobretot també per finançar-los. I és precisament en aquest marc que jo crec que hem de situar a l'Hospital Transfronterer. L'Hospital Transfronterer va començar el seu camí, que ha sigut un llarg camí, ara ja fa uns anys, i ho va fer, com deia, a Puigcerdà, que és un lloc on tenim moltíssims exemples de cooperació transfronterera a tot arreu. Per no cansar-los, els citaré només alguns exemples. Nosaltres, per exemple, compartim la depuració d'aigües amb França. Per exemple, la gent de Bormadam, que és el primer municipi de l'Alta Cerdanya, depura les aigües a Puigcerdà, per tant col·laborem en un tema tan important com és el de l'aigua i el de tractament d'aigües. S'està fent en aquests moments també un escorxador transfronterer. Aquí també avui ens acompanya el president del Consell Comarcal de la Cerdanya. En aquest cas, l'escorxador transfronterer està situat a l'Alta Cerdanya i que és el que ha de substituir diferents escorxaders presents en el territori, entre ells el de Puigcerdà. Per tant, també és un projecte important i col·laborem amb multitud d'iniciatives de promoció turística, de promoció econòmica. Fa un temps amb el Consell Comarcal de la Cerdanya i amb la Comunitat de Comunes Pirineus-Cerdanya i l'Ajuntament de Puigcerdà van fer un projecte també important de col·laboració en matèria turística, amb l'edició d'unes guies de senderisme, i això ho anem extrapolant a tot arreu, en matèria turística, en matèria de promoció econòmica, en matèria d'atenció social o en matèria sanitària, anem col·laborant, i això és el que fem amb el cas de l'hospital. Amb el cas de l'hospital no partim de zero, sinó que nosaltres ja teníem un conveni de col·laboració, l'Hospital de Puigcerdà amb l'Hospital de Perpinyà, i aquest conveni de col·laboració el que feia és que les persones de l'Alta Cerdanya que volien podien venir a l'Hospital de Puigcerdà principalment amb una col·laboració que estava centrada en 2 àmbits. El primer era quan les dones tenien que donar llum, en comptes que s'haguessin de desplaçar fins a l'Hospital de Perpinyà, podien venir a Puigcerdà. I l'altre àmbit amb el que col·laboràvem fins ara era l'àmbit de les urgències. Per tant, ja teníem un marc de relació entre, per una banda, la Fundació Privada Hospital de Puigcerdà, que és la fundació
que presta els serveis de salut en el territori de la Baixa Cerdanya, i per l'altra amb l'Hospital de Perpinyà, que era l'hospital de referència per les persones que viuen a l'Alta Cerdanya. Els hi comento això perquè també jo crec que sí que això és important que ho destaquem. Un projecte com un hospital no sorgeix del no-res, no? De dir ara col·laborarem en un àmbit tan important com és l'àmbit sanitari, sinó que fa falta una certa tradició de cooperació transfronterera i fins i tot m'atreveixo a dir de confiança per plantejar-se projectes com el del nou hospital, i és important. I normalment sempre surten des del territori, o és important que surtin des del territori, i d'aquí que ens anem cap amunt, cap a les institucions supramunicipals o les institucions autonòmiques o fins i tot estatal. Nosaltres teníem, ja fa uns anys es van plantejar des de Puigcerdà la necessitat de construir un nou hospital, i evidentment també quan ens van plantejar de construir un nou hospital és quan va sorgir la possibilitat que aquest hospital no només fos per la gent de Puigcerdà i de la Baixa Cerdanya, sinó per tota la Cerdanya en el seu conjunt, Alta i Baixa Cerdanya i el Capcir. Perquè de fet el que vam veure és que tot i que existien institucions sanitàries a banda i banda, doncs en el costat francès el seu hospital de referència era el de Perpinyà, i l'hospital de referència el tenien a 100 quilòmetres, però no només això, sinó a 1 hora i mitja de desplaçament, i sobretot també per una via de comunicació que molts de vostès suposo que la coneixen, doncs no és una via de comunicació còmoda, i a vegades a l'hivern, doncs, en segons quines èpoques de l'any, és difícil. Per tant, teníem per un costat un territori que tenia un hospital, que és l'Alta Cerdanya, que el tenia massa lluny, i per l'altra banda teníem un territori que era la Baixa Cerdanya, que n'havíem de fer un de nou. I és a partir d'aquest marc que va sortir la idea de fer un hospital conjunt. I per tant, com deia, també aquesta petició inicialment en el seu origen va sortir des del territori. Perdonin que hi insisteixi tant en aquesta qüestió, però és que jo crec que és molt important. Els projectes transfronterers, perquè jo crec que perquè tinguin possibilitats d'èxit, s'han de plantejar des de la proximitat, des del territori, perquè precisament és allà on es coneixen les necessitats reals i també les oportunitats de col·laboració reals que existeixen en matèria transfronterera. Quin va ser el següent pas un cop es va decidir tirar endavant el projecte? Fer un estudi de viabilitat per veure si en matèria de curta estada hospitalària aquest projecte era viable. I es va demostrar que sí, i a partir d'aquí va començar tot aquest llarg camí d'aquest projecte. S'havia de triar també una ubicació, i aquesta ubicació es va decidir que l'hospital estigués ubicat a Puigcerdà bàsicament per 4 motius. Primera, per un motiu d'accessibilitat i de mobilitat. Puigcerdà és el nucli de comunicacions principal de la comarca, i no només això, sinó que geogràficament es troba ubicat al bell mig de la comarca. En segon lloc, també per ser el nucli de població més important, i per tant també el major nombre d'usuaris potencials de l'hospital del nou hospital es trobaven en el mateix Puigcerdà. Tercer, per l'existència de terrenys per fer aquest nou equipament, perquè evidentment un hospital necessita un lloc on ubicar-se, i en el seu dia fins i tot l'Ajuntament de Puigcerdà va haver d'impulsar un pla urbanístic perquè poguessin sortir els terrenys per fer un nou hospital. Penseu que un hospital necessita una disponibilitat de terrenys gran, és un equipament extensiu en aquest sentit, i més tal com s'ha dissenyat, i per tant es va impulsar fins i tot una modificació del planejament general del pla urbanístic per poder fer els terrenys, perquè aquí els terrenys qui els ha portat és el propi Ajuntament de Puigcerdà. I el quart motiu pel qual es va triar Puigcerdà és un motiu, si se'n permet, més històric, més de tradició, que és l'existència ininterrompuda a Puigcerdà d'una institució sanitària, que en aquest cas és la Fundació Privada Hospital de Puigcerdà, que des de fa segles i segles, des de l'edat mitjana, presta els seus serveis a Puigcerdà. I a l'hora de definir el públic objectiu, com deia, va ser l'Alta i la Baixa Cerdanya. Per tant, es va decidir que aquest nou hospital donaria cobertura tant als ciutadans d'un costat com de l'altre, els ciutadans catalans i els ciutadans francesos, sumant una població que és una població fixa entre 30 i 35.000 habitants, i una població flotant, que els caps de setmana, els períodes de vacances, ara per exemple per Nadal o per Setmana Santa, la temporada d'hivern o l'estiu, pot arribar fins als 150.000 habitants en les èpoques punta, i per tant els hospitals, i això també és molt important recalcar-ho, no es dissenyen per la població fixa, sinó que es dissenyen per la màxima demanda que aquella institució sanitària pot arribar a tenir. I de fet a l'Hospital de Puigcerdà s'ha modulat d'aquesta manera. Per exemple, si mai el visiten i veuen com estan configurades les urgències,
veurà que està configurades com en diferents blocs perquè durant la major part de l'any pugui funcionar només una part, que és la que es necessita per atendre la població fixa, la població resident que tenim a la Cerdanya, i durant altres èpoques de l'any, com pugui ser el mes d'agost o com pugui ser les vacances de Nadal o les vacances de Setmana Santa, es pugui obrir tota una altra ala que és la que ha d'atendre la població flotant. El territori en el qual atén aquest hospital és un territori de 1.340 quilòmetres quadrats i 53 municipis entre l'Alta Cerdanya, la Baixa Cerdanya i el Capcir, el més gran dels quals, com els deia, en quant a població és Puigcerdà. I sobretot també un territori on, com els deia abans, també per raons geogràfiques i per raons climàtiques és molt difícil a l'hivern desplaçar-se cap a altres hospitals. Comento aquestes dades també perquè ja volia fer una altra reflexió a l'entorn d'aquesta qüestió, que és dir, també quan fem un equipament, qualsevol tipus, un equipament sanitari, és molt important que el puguem dimensionar bé. És un hospital que serà un hospital que formarà part tant de la xarxa hospitalària francesa com de la xarxa hospitalària catalana, de la XUP, de la xarxa hospitalària d'utilització pública, perquè aquí, en el nostre país, les competències sanitàries des de ja fa uns anys estan totes transferides a les comunitats autònomes. I és un hospital que tindrà 64 llits, 32 habitacions dobles. L'actual hospital de Puigcerdà és un hospital que la seva capacitat màxima és de 30 llits, el nou hospital tindrà 32 llits, el qual suposa una capacitat màxima de 64 llits, donat que totes les habitacions són dobles. Per tant, més que doblem la capacitat de l'hospital actual. El finançament ha sigut repartit amb una fórmula que es va repetint a tot arreu, als òrgans d'administració, el finançament a tot arreu, que és 60-40. El 60% l'ha portat la part catalana i el 40% la part francesa. Quin ha estat el cost del projecte? Doncs el que és l'edifici ha costat 31 milions d'euros i aquí se n'hi han de sumar entre 10 i 11 més addicionals per el que és equipar a l'hospital, comprar els aparells quirúrgics, els aparells mèdics, els llits, el mobiliari, etc. I també, evidentment, tot el pla de sistemes i el sistema informàtic, perquè aquí és un dels aspectes més importants i més complexes, perquè s'han d'integrar dos sistemes de tot, després m'hi referiré molt breument. Per tant, aquesta és la xifra total del que ha costat, i el fons FEDER n'han finançat, els fons FEDER n'han finançat el 60% del que és la part d'obra, dels 31 milions, perquè vull recordar que els fons FEDER t'ajuden a fer l'equipament i per tant t'ajuden amb el que és la construcció de l'hospital amb els 31 milions d'euros, però no t'ajuden a equipar l'equipament, valgui la redundància, sinó que això s'ha de costejar amb les aportacions de la part catalana i francesa sense que hi hagi fons FEDER. Per tant, els fons FEDER ja han aportat 18.600.000 euros, que evidentment no és una xifra menor, sinó que és un dels projectes amb els quals hi ha hagut més aportació de fons europeus aquí al Pirineu. Arribar fins aquí no ha sigut fàcil, ha sigut un camí llarg. El 2002 es va firmar un conveni, com deia abans, entre els hospitals de Puigcerdà i els hospitals de Perpinyà, precisament per fer aquesta col·laboració en dos àmbits, que són les urgències i les parteres, les persones que han de donar llum. El 2003 es va materialitzar l'acord per acollir pacients francesos de manera concreta, com deia abans. Al gener del 2003 es va fer l'estudi de viabilitat per la creació d'un hospital transfronterer i el seu corresponent pla d'acció, i el pla de viabilitat i els estudis que es van fer van demostrar que aquest era viable. El 19 de març de 2007 va tenir lloc la declaració d'intencions de col·laboració entre el Ministeri de Salut de la República Francesa i la Conselleria de Salut, el Departament de Sanitat de la Generalitat de Catalunya, per a la cobertura sanitària transfronterera. A partir del mes de setembre del 2008 es va formalitzar per part de les autoritats franceses i catalanes el projecte sanitari pel territori de la Cerdanya. El 6 de març del 2009 es va obtenir un fons Interreg pel 60% de la construcció de l'edifici, repeteixo, financen construir l'edifici, no equipar-lo. El 2009 es va posar la primera pedra i va començar la construcció del nou hospital en uns terrenys que havia cedit l'Ajuntament de Puigcerdà, i el 2010 es va constituir l'AST a finals d'any, l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial de l'Hospital Cerdanya, que com vostès ja coneixen, les AECTs, les Agrupacions Europees de Cooperacions Territorials, són l'organisme, la persona jurídica que ostentarà la governança, perquè aquí estem parlant com d'un hospital que no serà ni un hospital 100% català ni un hospital 100% francès. Per tant, necessitem un organisme que sigui capaç d'encabir administracions públiques de dos estats membres en aquest cas, i per tant això qui ho fa és
l'AECT. I està previst, ara estem en la fase, perquè ens entenguem, de fer totes les licitacions d'obra, les licitacions per tots els equipaments quirúrgics, equipaments mèdics, mobiliari, i si tot va bé tenim data d'obertura del nou hospital pel juny aproximadament del 2013. Si es fixen una mica amb la cronologia que els he fet, això és una altra reflexió que crec que és molt important que la tinguem en compte, la complexitat tècnica, però sobretot també la complexitat administrativa i burocràtica d'un projecte d'aquest tipus, i per tant també evidentment una reflexió sobre això, i és la necessitat que la Unió Europea a la llarga de facilitar els tràmits i ha de simplificar les normatives i tot el procediment que s'ha de seguir per poder implementar un projecte d'aquest tipus i accedir als fons europeus, perquè si no és extraordinàriament costós per nosaltres i per tothom, suposo, plantejar-se projectes d'aquest tipus. L'altra cosa que els volia dir és que un projecte transfronterer d'aquest tipus, la gestió és extraordinàriament complicada, no? I encara estem a poc més de 8 mesos que l'hospital s'obri, doncs encara tenim molts aspectes de la gestió que no estan definits, perquè aquí el que és complicat no és fer l'hospital en si, fer l'edifici. Un hospital, tant és que construïm un hospital a Puigcerdà, com a Brussel·les, com a Perpinyà, com a Jerez de la Frontera, el farem igual. Al final acabarem tinguent habitacions, quiròfans, sales de parts, sales de ratxos, i per tant això no té res d'especial. Aquí la complexitat i el que és singular està en el fet que hem d'integrar dos sistemes de tot en un. Dos sistemes nacionals de salut en un de sols, dos models d'organització de la sanitat en un de sol, un model molt més centralitzat com és el model francès i un model molt més centralitzat com és el model francès i un model més descentralitzat com és el d'aquí, on les competències de salut estan transferides a les comunitats autònomes, dos marcs jurídics diferents, dos models de relacions diferents, de relacions laborals diferents, dos col·lectius mèdics diferents, dos grups de pacients o grups d'usuaris diferents, dos carteres de serveis diferents, etc. Per tant, dos sistemes de tot en un. I per tant també aquí la reflexió que no hauríem de treure és que quan es plantegem un equipament transfronterer hem de prestar més atenció al model de gestió, que és aquí on trobem les pegues i on trobem les dificultats, i menys atenció a la construcció de l'equipament en si, perquè, repeteixo, la construcció d'un hospital en si no té cap diferència pel fet que sigui transfronterer o no, només té una diferència amb el tema del tamany, si el farem més gran o més petit, però no farem les habitacions o els quiròfans o les sales de ratxos diferents pel fet que sigui transfronterer. Per tant, aquí el que és singular és la gestió, i moltes vegades concentrem molts esforços amb l'equipament i poc amb allò que realment en aquest cas és dificultós. L'autoritat sanitària, el tema de la governança, que també me'l demanen moltes vegades. Si és un hospital de dos estats, aquí qui governarà? Governarà el CatSalut, el Departament de Salut, l'Agència Regional de la Santé del Languedoc-Roussillon? Doncs el que és l'autoritat sanitària i la governança del nou hospital correspondrà a l'AECT, a l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial, que pel que fa a la seva composició segueix la mateixa estructura que pel que fa al finançament. El 60% són 14 membres, el 60% dels membres corresponen a la part catalana i per tant els designa el Departament de Salut, i el 40% restants els designa el Ministeri de la Santé de França i concretament l'Agència Regional de Santé del Languedoc-Roussillon. Per tant, hi haurà un organisme que s'encarregarà de la governança, que és l'AECT, que tindrà una mínima estructura de suport, i pel que fa a la prestació de serveis s'encarrega principalment a l'Hospital de Puigcerdà. A l'actual Hospital de Puigcerdà s'encarregarà de la prestació de serveis, excepte en dos casos. Un és amb el tema de la diagnosi per la imatge, la radiologia, que això s'encarrega a l'Hospital de Perpinyà, i l'altre és amb aquells serveis que fins ara venia prestant el TAIA, que també és un operador privat de salut de la part catalana, que fins ara venia fent determinats serveis a l'Hospital actual de Puigcerdà, com la salut mental o la diàlisi, i que els continuarà fent. I per altra banda també hi haurà fórmules, s'estan articulant fórmules de col·laboració amb els altres agents de salut que actualment estan presents al territori, que principalment seria la institució Josep Sobí. Com els deia, els he comentat també allò dels òrgans de govern, i abans d'arribar als òrgans de govern, abans de l'AECT, vam funcionar amb una fundació que era Fundació Hospital Transfronterer, perquè encara no estava prou definit el marc
les AECTs. En quant a la governança, a part de la composició, que és 60-40, hi ha dues coses que crec que són importants de destacar pel que fa a l'AECT. Primera, que els acords importants no es prenen per majoria simple, sinó per majoria qualificada, el que a la pràctica dona dret de veto a qualsevol de les dues parts a l'hora de prendre una decisió, perquè com que aquí no estem parlant d'una composició idèntica, 50-50, perquè una part no pugui tenir la tentació de sempre imposar les seves decisions per segons quines coses, es requereix majoria qualificada. I la segona cosa que també jo crec que és important a destacar és el fet de que la presidència sigui rotatòria cada 2 anys entre la part catalana i francesa. Per contra, el que és preocupant aquí és que les administracions locals, que són les que finalment hem impulsat aquest projecte, no hi puguem tenir representació directa. Fa uns anys el Consell d'Estat francès va decidir que les administracions locals no podíem estar representades de manera directa en el Consell d'Administració de l'AECT. Per tant, jo en formo part, però no en formo part com a alcalde de Puigcerdà, l'alcalde de Puigcerdà no té un lloc reservat en el Consell d'Administració de l'AECT, sinó que hi formo part perquè el conseller de Salut de la Generalitat em cedeix una de les seves cadires perquè hi pugui participar-hi. I per tant també jo crec que en el futur la Unió Europea hauria de legislar precisament perquè quan fem qualsevol projecte transfronterer i quan tenim una AECT la gent hi puguem estar, la gent del territori, que és els que hem impulsat aquest projecte, hi puguem estar presents, i en aquest sentit jo sempre el que demano és més principi de subsidiarietat i de participació de les administracions més pròximes, que sempre són les entitats locals. Sí, i vaig acabant. Gran part del projecte ha girat entorn de l'hospital existent, per tant, quan es planteja qualsevol equipament d'aquests no s'ha de plantejar com una substitució només com fer foc nou, com una substitució del que ja hi ha, sinó sobretot d'aprofitar les institucions existents i adaptar-les a un nou context. I per tant, gran part d'aquest projecte a l'entorn de què ha pilotat? Doncs ha pilotat a l'entorn de l'hospital actual, és dir, si ens plantegem fer un nou hospital no fem borrón i cuenta nueva de tot l'existent, sinó que el que fem és agafar les estructures sanitàries que ja tenim presents al territori, ampliar-les i que aquestes esdevinguin el nou hospital. Jo crec que això també és important. I en quant a la legislació aplicable és el dret comunitari amb tot allò que no sigui previst per la jurisdicció espanyola, però tot i així encara continua prevalent el dret dels estats membres. I acabo, ha sigut un procés molt difícil el del nou hospital, encara continuem a dia d'avui tinguent moltíssimes coses per resoldre. Vostès hauran conegut, perquè ho han vist als diaris, que encara no sabem si els naixements o les defuncions com les articularem. De moment els nascuts a l'Hospital de Puigcerdà tindran la consideració jurídica de nascuts a ultramar i per tant s'hauran d'inscriure en el registre de persones nascudes a ultramar, que em sembla que estan antes, si no recordo malament, i per les defuncions serà una expatriació com una expatriació internacional, perquè haurem de creuar la frontera, o el fet que encara avui no podem portar l'energia elèctrica de França amb un equipament transfronterer, quan portar-la d'Espanya la inversió que hem de fer és de 8 milions d'euros i portar-la de França només és de 2 milions d'euros. No deixa de ser una paradoxa comptant que és un equipament transfronterer. Però sobretot el que és més important, i amb el que això acabi, és que malgrat que és molt difícil i que és molt complex i que encara necessitem modificar molt les normatives europees i la legislació comunitària per fer-ho més accessible, dintre de tot quedem-nos amb la nota positiva, que és molt difícil arribar-hi, però que quan s'hi arriba val la pena. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Pineira. En tot cas, després intentarem obrir un torn de paraula i podrem continuar parlant-ne. El senyor Salvador Sunyer, sisplau, doncs, que ens presentarà l'escena catalana transfronterera. Bé, bienvenit, bona tarda. No té res a veure fer un projecte europeu sobre teatre amb fer qüestions d'hospitals. Ni se'ns mor ningú pràcticament, ni ens neix ningú. Tot és molt més senzill, aparentment. A veure, a l'hora de fer un projecte d'aquests europeu, el que em sembla que és essencial és que primer mirem la realitat en què estem i segon, tinguem en compte que això es fa per una cosa, senzillament. Perquè encara que tots en parlem, hem de començar a creure que hi ha una cosa que se'n diu Europa i que per tant han de desaparèixer les fronteres i hem de funcionar d'una altra manera. Si no partim d'aquí, només irem a buscar uns diners
i acabarem fracassant, encara que ens els donguin, jo crec. En aquest cas, de què es tractava? Es tractava de dir, hi ha dos espais, amb això també és diferent del que deia l'alcalde de Puigcerdà, en aquest projecte ni són dos espais molt pròxims, perquè de Perpinyà a Salt, Girona hi ha força, ni és una cosa molt necessària. El teatre és absolutament prescindible. Però en aquest cas de què es tractava? Es tractava de dir, hi ha dos espais, Salt i Girona, que a partir d'un festival internacional, etc., s'ha convertit en una certa capital escènica del nostre país que trau molta gent de fora, i un altre espai que és Perpinyà, en els quilòmetres que és, en què s'hi anava a fer un projecte nou i s'hi anava a crear una nova escena nacional, per entendre'ns amb llenguatge d'aquí un teatre nacional nou. Aquesta era la realitat de la qual es partia. Uns espais a tots dos costats de la frontera, d'una terra que ha tingut una història comuna i una llengua comuna molts anys, encara a la Catalunya Nord es parla català, tot i que òbviament no és majoritari, i aleshores són dos espais que estaran més connectats. D'aquí 4 dies hi haurà el TGV o l'AVE, digueu-ne com vulgueu, i la idea era dir com podem intentar durant uns anys, això ara ha sigut 9, 10 i 11, ha durat 3 anys el projecte Escena Catalana Transfronterera, intentar esborrar absolutament no solament la ratlla, que és la frontera, sinó a més l'espai. Els espais, vosaltres sabeu que en els últims anys s'han reduït molt. Avui dia són menys 80 quilòmetres que no pas fa 20 anys 6 quilòmetres moltes vegades. Per tant, com anar aquí? I l'objectiu, per tant, era dir, intentem d'aconseguir que aquesta zona, és a dir, dos barris molt extrems d'una immensa ciutat, Perpinyà i Girona i Salt, aquesta zona com pot tenir una programació teatral que sigui pràcticament una sola, que s'adreci als ciutadans de tota aquesta àrea tan gran que va de Montpeller, Toulouse, Barcelona, per fer-ho així molt resumit, i aleshores com podem aconseguir primer que això es converteixi amb el pas dels anys en una capital escènica del sud d'Europa i especialment de tota la macroregió aquesta que tenim. Aquest era un objectiu bàsic, però no solament per exhibir, és a dir, per ensenyar teatre, dansa, circ, etc., sinó perquè, a més, i més en la situació que estem, això es converteixi en una eina en què la gent pugui treballar i que es dediqui a produir. Això és l'objecte bàsic que teníem, amb una altra idea de dir, si això ho fem bé, les produccions que surtin d'aquesta zona tindran un amplificador molt gran per tota la francofonia. Per què? Perquè Perpinyà és de l'estat francès i tindran un amplificador molt gran, òbviament per Catalunya, però també per tota la part iberoamericana. Per què? Perquè Catalunya té una relació, òbviament, considerable amb el reste d'Espanya i, per tant, amb el sud, amb Sud-amèrica, o amb tot l'àmbit, diguem-ne, de parla fins i tot castellana. Aquestes eren les idees i els objectius amb què va néixer de tot això. Això ja dic, va començar el 10, es va fer el 9, 10 i 11. Qui va demanar el projecte? El projecte qui el va fer? El van fer els dos directors artístics, el del Teatre de Perpinyà en aquell moment, que era l'actual, i jo. On el vam fer? El primer esborrany el vam fer al Festival d'Avinyó en una nit. Això era el primer esborrany. Llavors va tardar 2 anys de treballar i fer-lo. En què consistia aquest projecte? Aquest projecte el demanaven l'Ajuntament de Salt i el de Perpinyà. L'Ajuntament de Salt el demanava d'acord amb l'Ajuntament de Girona, amb la Diputació de Girona i amb la Generalitat de Catalunya. Aleshores, aquest projecte tenia unes accions concretes que eren les següents. Primer, durant aquests 3 anys del projecte, fer una programació que en dèiem transfronterera, és a dir, conjunta. La programació dels teatres de Salt, Girona, Perpinyà es feia conjuntament, es feia en una sola broixira, en un sol programa, en català i en francès, en web, català, francès, anglès i castellà també. Per tant, es considerava i es feia la programació com si hagués una ciutat immensa que agafés des d'aquí fins a Perpinyà, però que influís a les ciutats veïnes i que tingués 2 grans sales teatrals, l'una l'Arxipel, que és el Teatre Nou de Perpinyà, i l'altra els teatres de la nostra zona. Per tant, primer, una programació conjunta, en la qual els directors pactàvem la programació i la publicitàvem conjuntament. Segon, hi havia una part d'obra també, que era la construcció de 2 espais bessons. A Perpinyà en aquest moment s'estava fent o engegant el projecte del Teatre de l'Arxipel, una gran escena nacional, un extraordinari teatre amb 3 sales diferents que ha fet de l'arquitecte Jean Nouvel, i a Salt estava previst de fer una sala per al Canal, un centre d'arts escèniques nou en aquí.
Aleshores es va entrar aquí com a part de construcció el projecte la construcció d'aquests dos espais que són bessons. Són dos espais pensats no tant per exhibir com espais pensats per fer de tallers, per lloc on s'assagin els espectacles, és a dir, les fàbriques, per entendre'ns, d'espectacles que després es veuran o volem que es vegin els teatres del nostre país i del país veí, per tant, d'Europa. Per tant, segona acció era la construcció d'aquests dos espais, el Black Box, que se'n deia Perpinyà, i la seu del Canal a Salt. Tercera acció, tercer apartat, l'efecte de produir conjuntament espectacles. Produir conjuntament espectacles no vol dir jo hi poso dos catalans del sud, tu hi poses dos catalans del nord, fem la maionesa i ja està. Per això no funciona mai en teatre, és molt diferent d'altres coses. Sinó que es tractava de trobar artistes d'aquí i artistes d'allà que treballessin conjuntament, que es posessin d'acord, que estiguessin d'acord a tancar-se o a Salt, o a Girona, o a Perpinyà, i que llavors aquests espectacles, que això és el més important, que es havien fet amb gent bàsicament d'aquí, però també gent de tota Europa, tinguessin una vida àmplia per la resta d'Europa. Hi ha alguns d'aquests espectacles que ja fa 3 anys que volten i encara duren i que s'han fet a 8 o 10 països europeus. Per tant, tercera acció de les 4 era la producció conjunta d'espectacles. I quarta i última acció era la creació en el marc de temporada alta aquí, conjuntament amb l'Arxipel, del que en dèiem el Festival Argos. El Festival Argos què era? Era dir, estem en una zona, i tot just començava la crisi quan vam iniciar el projecte, estem en una zona que té atractiu turístic, que té un atractiu turístic potent, que té un atractiu turístic potent per la geografia, pel clima, per la pedra, etc., però que hem de donar més atractiu turístic per el que ens hem de donar arts vivancs de coses vives. I per tant, què fem? Ja tenim temporada alta, ho fem créixer en programació internacional amb la idea de dir hem d'aconseguir que gent no solament d'aquesta nostra regió, sinó de la resta d'Europa, vinguin aquí i se'n vagin a veure 2 espectacles a Girona, 3 a Perpinyà, s'instal·lin aquí i això són coses que, diguem-ne, activen també l'economia. Per tant, el Festival Argos, que era la idea aquesta de fer una programació conjunta d'un festival internacional i pensat per fer venir bàsicament gent de fora. Molt resumit, això eren les 4 accions del projecte Escena Catalana Transfronterera. I d'això va començar el 9, era 9, 10 i 11, es va acabar l'11, l'any passat, es va acabar, com podeu observar, la millor època del nostre país econòmicament, però tot i així el que vàrem acordar és s'havia acabat el projecte i l'ajuda europea, però nosaltres hem continuat treballant conjuntament. I aquestes accions que vàrem fer durant aquests 3 anys amb l'ajuda europea les continuem fent ara, tampoc no ho amagaré, amb l'aspiració que en el proper període, que és el 14-20, doncs puguem aconseguir fer un pas més en aquesta línia, perquè a la llarga, encara que ens costi a vegades d'entendre i contra el que molta gent diu tothom sigui molt nacionalista a Europa, o arribem a fer una Europa, i amb cultura és més fàcil que amb altres coses, o arribem a fer una Europa comuna o no ens en acabarem sortint. Per tant, la idea és que hi hagi o no hi hagi més ajudes, això ho continuarem fent. Jo no em vull enrotllar gaire a efectes pràctics i econòmics. L'aportació de fons FEDER ha estat per aquests 3 anys de 8 milions d'euros, grosso modo 4 aquí i 4 a Perpinyà. Ha cobert això el 60% del projecte, l'altre 40% evidentment li han posat les institucions o la recaptació privada del mateix festival i fixeu-vos que això ha provocat coses, els que sou de Girona, si n'hi ha aquí, que veureu que hi ha normalment ara cartells dels espectacles de Perpinyà aquí. A Perpinyà passa exactament igual. I la idea és aquesta, és a dir, a mi m'agrada sempre de posar un exemple. Quan jo era molt jove, la gent de Girona i de Barcelona, que és molt més a la vora, s'anava a Perpinyà a veure pel·lícules pornogràfiques. Aleshores, si en aquella època la gent anava a Perpinyà, que és a quasi 100 quilòmetres d'aquí, 200 de Barcelona o 180, a veure pel·lícules pornogràfiques, nosaltres hem d'aconseguir que també es vagi a veure teatre, dansa, circ i música. La idea és una mica aquesta. I això només ho aconseguirem d'una manera, que és fent-ho realment molt bé i donant en aquesta zona, des del punt de vista escènic, que és el que ens toca a nosaltres, realment un sentit de capitalitat. La setmana passada hi ha hagut una trobada aquí a Girona de programadors de tota Europa i tot i que ja no hi ha hagut l'ajuda, eren programadors de 8 països, programadors que han estat fent, que han estat treballant precisament ja no solament per l'àrea Girona, Salt, Perpinyà
o l'àrea franco-catalana o franco-espanyola, sinó per tota l'àrea europea. Per tant, si això s'aconsegueix que tingui una certa capitalitat i que s'especialitzi, això tindrà sentit. Si no, serà un passeig més que irem fent d'aquí a Perpinyà. I tinguem en compte que l'Europa que en ve, l'Europa del futur, que ja ho veureu, encara que costi anar desapareguent els estats, de fet, serà una Europa de les ciutats. Serà una Europa de les ciutats i dels territoris lingüístics o amb una certa base. I en aquesta Europa de les ciutats, la ciutat que no tingui una especificitat, una particularitat que la faci visible, serà bastant de mal veure, és a dir, quedarà bastant difuminada. Perquè la idea que hi havia aquí darrere d'aquest projecte era aconseguir això. Jo no us fumaré un rotllo dels resultats, dels milers de persones que han passat, de les produccions que s'han fet, etc. Pels que vulgueu fer projectes, només dues coses. Una, tingueu clar que si no hi ha un sentit, des del meu punt de vista, com a mínim, de què s'ha d'anar a fer, què és construir Europa i com això afavoreix, òbviament, el nostre territori, jo crec que no val la pena posar-s'hi, perquè també, deixeu-m'ho dir tot, necessita una part de voluntat, tot el ram de la paperassa i companyia, les coses com siguin, però és un preu que em sembla que val la pena pagar. D'acord? Gràcies, senyor Salvador Sunyer. Si us sembla, us donaré de tornar a seure allà, després en tot cas farem aquest torn de paraula i podeu seure cap allà, gràcies. I així deixarem pas a les altres persones. Demanaré al senyor Pere Frigola, enginyer forestal del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, Alimentació i Medi Natural, que ens parlarà de gestió forestal. El senyor Albert Ballesta, director dels Serveis Territorials d'Interior a Girona. El senyor Joaquim Belenguer, comissari cap de la regió policial de Girona, i el senyor Jordi Puig, cap de l'àrea de coordinació interpolicial, que ens parlaran de cooperació policial. Si li sembla, comencem amb la presentació del senyor Pere Frigola, que ens parlarà, doncs, tinc entès, de gestió forestal i prevenció d'incendis, una cooperació que ja s'ha portat a terme. Molt bé. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, gràcies a l'organització per convidar-nos a les jornades a exposar aquest projecte, ara que ja sabem com funciona el comandament. A veure, bé. El projecte és un projecte de prevenció d'incendis, es diu PRINCALP, l'acrònim és molt senzill, Prevenció d'Incendis Forestals, s'entén, en el massís de l'Albera. També el títol és més llarg, també hi afegim el Cap de Creus. El que passa que bàsicament ara parlem del que afecta directament al massís de l'Albera. Els socis del projecte és el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural a través de la Subdirecció General de Boscos. Aprofito també per excusar el subdirector que no ha pogut assistir-hi a fer la presentació. El Sindicat Intercomunal CIBU del massís de les Alberes o el Consell General. Aquest projecte, l'àmbit és molt senzill i clar, no és un gran projecte a nivell monetari, és un projecte que pretenia i estem convençuts que ho ha aconseguit, doncs aconseguir una gestió integrada de la prevenció d'incendis a nivell transfronterer. M'explico, no pot ser que fem unes infraestructures de prevenció d'incendis forestals que després ens han de fer servir els bombers en el cas d'un incendi, i aquest any amb l'incendi del 2012 tothom ho té molt present, i que una banda o una altra anem fent unes infraestructures i que, per exemple, el més senzill i el cas més pràctic és un camí, que arreglem un camí fins a la frontera i que l'altre no estigui arreglat. Doncs aquest tema hem aconseguit, i per primer cop en la història de la prevenció d'incendis hem aconseguit que les actuacions es duguin a terme coordinadament, s'acabin alhora a la vegada, de forma coordinada, i malauradament s'hagin posat en pràctica aquest mateix any 2012. Llavors, no té més a dir que l'Albera, qui no el conegui, és un massís que s'estén a tots dos costats i que el foc, com parlem d'un incendi forestal, no entén de fronteres i, per tant, les fronteres i les línies els depassa ràpidament. I per tant, aquí venim d'una història
d'una història d'intentar coordinar aquesta prevenció d'incendis ja l'any 93. L'any 2006 i 2007 es va treballar ja amb l'Interreg 3A, amb el projecte que es deia Pirineus Mediterrani, la muntanya que ens uneix. Ja hi va haver una primera part d'actuacions a nivell de prevenció d'incendis i finalment vam aconseguir tirar aquest tema endavant. I per tal de respondre a l'objectiu era definir els marcs d'entrada, definir els marcs organitzatius, jurídics, francès i català en matèria de prevenció d'incendis, el mateix que passa a molts dels projectes europeus que s'intenten posar en marxa. En un territori parlem d'una manera i quan volem dir una cosa a l'altra resulta que no volem dir exactament el mateix, i a nivell legislatiu encara se'ns feia més complicat. I per tant el primer era definir els marcs organitzatius i el primer que vam haver de fer un cop teníem el projecte era definir el document d'equivalències, quin llenguatge parlem. És a dir, quan volem dir un camí primari, per exemple, perquè hi passin els bombers, quines amplades vols dir tu i quines amplades vols dir l'altre. El primer que vam fer van ser un document d'equivalències que, evidentment, tot està penjat, tot ho trobareu penjat, a veure si me'n surto, aquí, en aquesta pàgina que es diu princal.cat, que és molt senzilla, i aquí hi ha penjada tota la documentació que s'ha anat generant. La situació del projecte és la part corresponent al massís de l'Albera i Cap de Creus, amb tota aquesta, amb la part de la comuna de la Costa Vermella i 7 ajuntaments suplementaris, i en total agafa tot aquest territori. Això, a nivell de massissos forestals i perímetres de protecció prioritària, que són els que defineixen el risc d'incendis, a nivell de l'Albera i Vallespí venien a ser 30.000 hectàrees i 45.000 a nivell català, tenint en compte que hi havia la part del Cap de Creus, que és aquesta zona aquí, la part de l'Albera, i una zona annexa, que dèiem zona annexa perquè no està definida en els perímetres de protecció prioritària a nivell de risc, però que sí està definit a nivell del risc real, és a dir, en el foc del 86, del 1986, aquesta zona va resultar afectada i resulta que, evidentment, en el foc del 2012 aquesta zona ha tornat a ser afectada i amb aquest criteri vam incloure ja aquesta zona i a més tenia la congruència que agafava aquesta altra part del Vallespí. Per tant, teníem el vessant sud i el vessant nord, dos sistemes de treballar diferents, un sol massís en dos estats, una zona catalogada del risc d'incendi tant per una banda com per l'altra, existència d'incendis històrics que havien afectat en dos països, tant d'anada com de tornada, ara en parlem, i una planificació transfronterera deficient a nivell d'infraestructures de prevenció d'incendis, sempre. La configuració geogràfica d'aquests dos massissos, amb dos vessants separats per una frontera, com hem dit, tres punts de pas ben clars, que és el coll del Belitres a Portbou, el més a l'est, el coll de Banyuls al mig, a la zona d'Espolla, i el coll del Pertús a la Jonquera. El vessant nord més accidentat, exposat a la tramuntana, i el vessant sud més sec i a la vegada, a part de tramuntana, també exposat a la marinada. Cobertura vegetal homogènia, però molt sensible als riscos. Els vessants, la part baixa dels vessants és més de vegetació seca de maquis o suredes o alzinars secs, i la part alta, quan ja ens arribem pujant a Olós, Puig de les Salines, estaríem en una zona més de fageda, roureda. Els focs de referència fins ara eren dos, transfronterers són dos, ara a nivell català hi tenim el d'aquest any, perquè tot i que no va començar a França, la trajectòria és exactament la mateixa. Si comencem al 78, un foc que va començar en aquesta Portvendres i va travessar i va arribar fins gairebé a tocar Vilamaniscle. I el foc del 86, que va començar al Pertús, o l'Esclusa, si no dic malament, i amb l'accident de l'avió es va ampliar, i tot això va ser el recorregut en tramuntana, i quan va girar el vent a marinada resulta que el vam tornar cap a França. Sempre diem que el foc del 86 va tenir
prop de les 20.000 hectàrees afectades a l'Albera, però com comptem a l'estadística catalana no comptem mai les 5.000 hectàrees que van cremar a França. Per tant, és una zona d'anada i tornada. A l'incendi del 2012 va fer un recorregut semblant i com va girar la marinada tothom tenia clar que aquí no havia de tornar perquè ja teníem l'experiència d'aquest sector d'aquí. Això és la cartografia dels incendis a nivell, el que s'ha anat treballant a nivell conjunt. És important per treballar tot aquest tema de les infraestructures de prevenció d'incendis, és molt important treballar el tema dels incendis històrics. No només els transfronterers, sinó que els que podien ser transfronterers, però perquè s'ha estat eficient amb l'extinció d'una manera o de l'altra, no han arribat a passar a la frontera. Evidentment això té un impacte econòmic, però també social i també ho hem vist aquest any, el 2012, per la manera que ens afecta a la societat, tant els que viuen a la zona i són afectats pels incendis com els que no ho són. Per tant, el projecte feia un plantejament global a nivell de prevenció d'incendis i planifica i ha planificat i la previsió era planificava també, deia, planificar i realitzar actuacions de prevenció conjunta, àrees de baixa càrrega de combustible amb continuïtat amb dos estats. Estem parlant, per exemple, a la zona de Panissars o Pertús, doncs que hi ha una àrea de baixa càrrega que ha servit parcialment en aquest incendi del 2012. Camins estratègics en continuïtat, un altre que aquest any ha servit, la zona del Pla de l'Arca a la Jonquera, doncs es havia arreglat una xarxa viària de primer ordre. I distribució uniforme dels punts d'aigua. Doncs ens trobem que a nivell d'hidrants i de punts, que en diguem punts de punt d'aigua, els sistemes, com que aquí estem parlant de prevenció, si posem la part d'extinció encara se'ns complica més la cosa, doncs uns bombers d'un costat i de l'altre treballen en diferents, tant en sistema a nivell de pressió de les sortides d'aigua, a nivell de les connexions dels hidrants, a nivell de la tipologia, si un és més terrestre, si l'altre és més mitjans aeris, hi ha diferents estratègies. Llavors, el que no tenia sentit era tenir un punt d'aigua amb un costat a 500 metres i a l'altre tenir al mateix coll del Pertús, tenir una bassa exactament i separats. Llavors, ara mateix es va fer un punt d'aigua que, com dic, s'ha hagut de fer servir i en el Pla de l'Arca, que tenia una capacitat per mitjans aeris, que és la que es prioritza a nivell d'extinció, aquí, per fer un primer tac ràpid, i amb les dues sortides dels hidrants. I per la part francesa es va poder una cisterna d'extinció que estava prevista col·locar molt a prop de la frontera, van poder allargar i fer-la servir en un altre lloc. Per tant, dins d'aquest projecte es planificava aquestes actuacions i l'execució d'infraestructures prioritàries que he anat a anomenar i després un material de difusió que no era la part més important, sinó jornades, en aquest cas, com aquesta que tenim l'oportunitat. La metodologia és senzilla, com tots els projectes, reunions prèvies, a vegades d'una nit, a vegades, com deia en Salvador, d'una nit, a vegades moltes reunions, trobades de casualitat amb gent i a poc anar fent contactes i anar treballant el tema. El document d'anàlisi previ va ser el document a partir d'un cop aprovat el projecte, un document d'equivalències per saber de què parlem, elaboració dels documents de planificació territorials, els projectes d'infraestructures estratègiques de prevenció d'incendis o el que s'anomenaven o encara s'anomenen plans de prevenció d'incendis. S'han elegit actuacions transfrontereres que no calia que estessin aprovats els plans de prevenció o els PIEPIs que en diem, que eren sabudes de tota la vida, el Coll de Banyuls, com hem dit, un incendi del 78, el Pla de l'Arca per fer un atac de l'incendi de flanc que ens ha servit aquest estiu, o el Mas de la Comtessa que tenim pendent d'executar amb una pròrroga que s'ha sol·licitat del projecte perquè el finançament, com sabeu tots, s'ha retardat a vegades una mica amb el tema de la crisi, i execució d'aquestes actuacions prioritàries a la vegada. Això és senzill, el projecte, com dèiem, no té gaires pretensions a nivell voluminós de finançament. Aquests són els pressupostos globals que han estat lleugerament modificats.
perquè s'ha fet més inversió i perquè es preveu fer-ne més d'infraestructures que realment són necessàries, i el que pretenem bàsicament era tant planificar a l'hora d'executar com per una part i per l'altra és la part executiva i fer coses que realment ens serveixin. El primer tema que hi havia, com hem dit, és el document d'equivalències que estableix les equivalències, una taula d'equivalències a nivell de pistes per l'extinció, com hem dit, un costat i l'altre, si tenim unes amplades diferents no ens serveixen, a nivell de punts d'aigua per temes dels hidrants, a l'hora de fer una càrrega d'un vehicle terrestre necessita poder connectar i les connexions no són les mateixes, llavors pensant que en el futur hi haurà una sola connexió, de moment ja les sortides són dobles, és a dir, un per cada sistema, i les àrees de baixa càrrega han de ser tractades perquè no ens serveix que un costat i l'altre no anem coordinats. En dos costats, com diem, de la frontera utilitzen classificacions pròpies i a l'hora de definir el risc d'incendis també es definia diferent o es defineix encara diferent, però hem aconseguit fer unes equivalències que ens permeten després establir aquestes prioritats d'actuació a nivell de prevenció d'incendis. A nivell de tot això, que aquestes infraestructures de prevenció d'incendis que després usen els bombers, tant catalans com francesos, ells ho tenen reflectit a les seves cartografies i resulta que les cartografies són diferents. Evidentment, una agafa la seva, la cartografia operativa d'aquí, i ens en anem a França i no quadren. Llavors, de tots aquests documents en surten unes classificacions a nivell de pistes que ens desemboca al final, i que encara no hem acabat aquesta part, que és en fer, un cop ho tenim tot ben planificat sobre el paper, un mapa conjunt amb les pistes, amb les àrees, tot el que tenen les seves equivalències, i per tant tothom pot saber a un costat i l'altre si aquella pista té sortida i no és un cul de sac, o si aquella àrea estratègica per estacionar bé o una àrea segura per estacionar bé els vehicles d'extinció és realment una àrea segura definida com la defineix cadascú en els seus equips de lluita. Doncs tenim les pistes, les vies principals, que serien carreteres, els punts d'aigua, les diferents classificacions, tot això es representa amb cartografia, i això és el que deia, per exemple, això és una cisterna, les cisternes tipus que fem servir aquí són per càrrega d'helicòpters són aquestes, i aquestes són més per càrrega terrestre el que fan servir a França. Els sistemes dels ràcords, doncs el ràcord simètric o guillament que en diem, o el ràcord Barcelona, i això és l'apanyo, per dir-ho així, l'apanyo, veieu la soldadura, que fins ara funcionava. Per tant, en la mesura que anem implantant els hidrants dobles, això, que està molt bé, i ho hem d'anar, podem tenir per un comodí, per si un cas ens passa una desgràcia grossa i no els hi tenim tots, però hem d'anar implementant això. El tema de tancaments de vials, doncs bé, tot això és el que s'anava definint, les àrees estratègiques o tallafocs encara era més complicat la definició de cadascun, això, la senyalització, n'hi ha una, tenim, no només passa a Catalunya i a França, n'hi ha de tot tipus, i després els punts de cobertura de vigilància, que això no és la part més important, però sí que hi ha algunes zones que encara poden ser comunes d'una vigilància amb un sol punt de guaita de visió per temes d'incendi. Tot això que hem vist és el que es defineix en el document d'equivalències i és el que s'intenta anar corregint. A nivell d'actuació, els perímetres de protecció prioritaris serien el massís de l'Albera i el del Cap de Creus, tot i que no és fronterer, però entra dins el que seria el projecte, a la part catalana i tota la part que hem vist al començament. A més, a nivell, aquí posem l'exemple d'aquí, però dins de cada perímetre de protecció prioritària o zona de risc existeixen espais naturals de protecció especial que ja requereixen de per si mateix un pla de prevenció d'incendis o un projecte d'infraestructures estratègiques. Aquí també hi tindríem la Massana i altres zones a nivell
que també tenen la mateixa qualificació. Això és aquesta planificació de projecte que hem fet, primer el document d'equivalències, després fem la planificació d'aquestes infraestructures, doncs el que intenta és tenir lligat, doncs aquesta és la planificació inicial del PAPIF francès i en la zona del Pertús. Això és l'àrea del Coll de Panissars, això és l'àrea del Coll del Pla de l'Arca, aquesta és la pista que ara es va arreglar i tot aquí hi ha una sèrie d'infraestructures que veurem. Al final això resultarà que serà una cartografia conjunta que agafarà les dues zones, la zona fronterera i els dos vessants. I això és el que era fins ara. Ja acabem? Doncs ja acabem. A més, per la part francesa hi ha el tutelatge del mosaic agrícola a nivell de prevenció i es fa una guia de bones pràctiques agrícoles per usar tota la part de les cultures agrícoles, bàsicament vinya, per temes de frenar els incendis i que històricament ens han servit i de molt. Les actuacions en els colls estratègics que s'han dut fins ara és el coll de Panissars que es va dur a l'Interreg anterior, el Pla de l'Arca que s'ha posat en funcionament aquest any, el coll de Banyuls que per sort de moment encara no hem hagut de fer. Això són els projectes, les visites conjuntes que es fan amb bombers, això era el coll de Banyuls abans de començar, amb una crema controlada que es havia fet per part de bombers, i això són les visites conjuntes que es fan un cop s'ha fet l'actuació perquè es conegui i es pugui fer. Això és l'actuació del Pla de l'Arca, que aquí, si aquí hi ha el Pertús, això és el foc de flanc, va venir per aquí i aquí es va poder evitar que saltés per sobre la zona de Cantallops i aquí els bombers francesos van poder fer les cremes prescrites, com aquí es veu. Això és vist des d'un avió d'una companya que tornava d'Holanda i a més es veia els treballs, això és el Pertús, i diu, mira, d'aquí es veuen els treballs. Doncs resulta que això és el Pertús i aquí el foc primer va córrer aquí, després pujar aquí i aquí, que és aquesta zona dels treballs, aquí és on es va poder treballar per evitar que el foc ens anés cap a l'interior de l'Albera. Això és el foc del 2000. Les actuacions de divulgació no són les més importants, però això és la pàgina web, el princal.cat, alguna actuació al programa al Medi Ambient, alguna difusió en mitjans econòmics, i així com aquí difícilment parlem de la prevenció, molt poques vegades parlem de la prevenció, resulta que aquí va sortir fins i tot a l'Assemblea Nacional Francesa demanant com a exemple el projecte Princalp com a cooperació transfronterera per la seva utilitat. I ja està. Gràcies. Pot seure allà, si vol. Sí, com vulgueu, en l'ordre que vulgueu, i teniu aquest mateix temps d'uns 15 minuts per explicar-nos aquests projectes de col·laboració policial. En l'ordre que vulgueu. Bé, bona tarda. En primer lloc, donar les gràcies als organitzadors per permetre'ns a última hora formar part de les jornades. Jo crec que és important que l'àmbit de la seguretat estigui present en aquestes jornades, si més no simbòlicament, perquè la seguretat és un servei al ciutadà, igual que són altres àmbits, i la policia ha de formar part de manera normal d'aquests àmbits de coneixement. Bé, d'altra banda, dir que la meva intervenció, que serà molt breu, serà preparatòria de les dues intervencions importants de l'inspector Jordi Puig i també després del director. Jo també crec, igual que l'alcalde de Puigcerdà, que perquè una cosa tingui èxit i tingui un sentit ha d'haver la necessitat. Doncs en l'àmbit de la seguretat aquesta necessitat hi és. Efectivament, tenim delinqüents que el mateix grup de delinqüents es pot robar en un pis a la Jonquera i robar també un altre pis a Ceret o en una altra població de la Catalunya Nord. Bé, efectivament, actualment no hi ha un punt fixe de control a la frontera francesa, ja no tenim les cabines i passa cada cop més que els delinqüents ja no tenen la percepció de que hi ha una delimitació física, que no hi ha un obstacle.
Llavors els delinqüents es mouen amb total llibertat, igual que es mouen les persones a l'àmbit de la Unió Europea, la lliure circulació de persones. I d'altra banda tenim múltiples problemàtiques que pateixen els ciutadans francesos i altres ciutadans europeus a la part de la Catalunya Sud. Per exemple, tenim els francesos que són víctimes de robatoris a l'autopista, tenim el fet turístic, llavors molts francesos que són víctimes de furts o d'altres tipus de robatoris en domicilis, en les residències que tenen a la part catalana sud, i també tenim un fenomen que cada cop hi ha una major presència de delinqüents francesos, igual que segur que hi ha de delinqüents de la Catalunya Sud que actuen en la Catalunya Nord, perquè aquesta frontera ha desaparegut. Llavors cada cop veiem un major moviment de delinqüents en cotxes, també en matrícula francesa, que participen en fets delictius en aquesta part nostra. També tenim el tema dels francesos que venen a comprar droga, ja sigui a Figueres, ja sigui a determinats barris de Girona, normalment per consumir, però en alguna ocasió també per dedicar-se al petit tràfic, perquè aquí en aquesta part la droga és més barata. També tenim els francesos, també els catalans i els espanyols que van a comprar a magatzems que es dediquen a vendre roba falsificada a la Jonquera, al barri dels límits. Com sabeu, darrerament s'han fet diverses operacions. I bé, què hem de fer contra això? Doncs evidentment les policies de banda i banda de la frontera ens hem de posar d'acord i treballar junts. Ja històricament, des de fa anys, ja treballàvem, ja cooperàvem molt en matèria de trànsit, aquí tenim comandament de trànsit aquí a la sala, també treballàvem perquè no hi havia la necessitat en matèria d'emergències conjuntament, també aquí tenim el cap de bombers a la sala, però en canvi en l'àmbit delinqüencial el treball conjunt de Mossos d'Esquadra amb la Gendarmeria, amb la Policia Nacional, amb la PAF, amb els cossos francesos era molt feble, perquè els Mossos d'Esquadra som un cos nou que ens hem desplegat recent, no fa gaire anys, llavors aquí sí que hi havia un punt de feblesa amb el nostre desplegament. En aquest context, quan jo arribo aquí a Girona el 2005, per primer cop, doncs me trobo aquesta situació. La relació dels Mossos d'Esquadra amb les policies franceses no va molt més enllà de la relació protocolària i d'anar a les festes de les policies franceses, i a partir del 2005 s'intensifica moltíssim la relació operativa, i és aquí en aquest context on neix el CSPD, el Centre de Cooperació Policial i Duanera, un centre d'intercanvi d'informació molt important que està ubicat a l'Epertús, que aquí no entraré en aquest tema, és un tema força interessant, però ara no podem entrar, i el projecte que ara ens explicarà l'inspector Jordi Puig, que és un projecte que es diu Copurec Calaro, i en el qual participem, ell ho explicarà, el Cos de Mossos d'Esquadra, la Gendarmeria, la Guàrdia Civil, tot i que són relacions bidireccionals, no són com a conjunt, i que és un nom certament una mica estrany. Jo no el vaig posar, no sé qui el va posar, jo pensava quan amb aquest nom no es donaran la subvenció, menys mal que al final ens la van donar. I bé, aquest projecte jo vaig viure el naixement, això va ser el 2007, va ser una iniciativa del general Renaud, que era el màxim responsable de la Gendarmeria del Languedoc-Roussillon, està a Montpellier, i quan a mi me van encarregar per la part dels Mossos d'Esquadra que me mirés aquest projecte i l'encetés, llavors vaig intentar proposar que se li donés una orientació molt pragmàtica, perquè realment, com deia l'alcalde de Puigcerdà, la necessitat existia, igual que ell explicava en l'àmbit hospitalari, doncs nosaltres en l'àmbit de la seguretat la necessitat existia de manera molt clara, i llavors per nosaltres aquest projecte ha estat molt útil i ha tingut molt bons resultats. I bé, ja no entraré a explicar res més perquè ara ho explicarà molt millor el meu company. Gràcies.
Bona tarda, Montsuar. El que ha introduït el comissari Belenguer, jo el que desenvoluparé bàsicament i de forma esquemàtica per no entretenir una mica les accions que vam fer una mica i una mica el funcionament d'accions, difusions de comunicació, per la idea de com va anar el projecte. És un projecte del POCTEFA també, del 2009 al 2011, amb 3 anys de duració. Quan parlaven de treballs previs de paperassa la vaig viure bastant directament i conec perfectament la feinada que hi ha per preparar i tràmits i burocràcies. I això es va signar el protocol el 2008, el juny del 2008, es va aprovar pel POCTEFA el desembre del 2008 i es va començar el 2009. Però tot el 2008, com qualsevol que heu estat en projectes, te'l passes preparant reunions i paperassa, que diem. Un cop ens posem en marxa amb tot això i quedem amb com ho fem, hi van haver 4 coses bàsiques que en qualsevol projecte t'hi trobes. Hi ha un factor de llengua, evidentment, cadascú, per més que ens coneguem les llengües, és important que hi hagi una part de formació en llengua, vam pensar que era una part que havíem de cobrir, hi ha una part de coneixement, el que abans parlaven una mica també, conèixer les estructures, buscar les concordances, companys de forestals, ho dèieu, les equivalències, ens trobem amb el mateix, no és el mateix un sergent nostre que un sergent de la gendarmeria o un controler de la Policia Nacional. Hem de treballar en aquests camps per buscar les equivalències, veure les diferències organitzatives de cadascú de nosaltres i facilitar després que quan hem de parlar entre homòlegs anem a buscar cadascú de la seva organització el que realment és, no anar tan a cegues cadascú. Llavors, dintre d'això, un primer punt dintre de la llengua, el que vam fer va ser establir unes estades que en dèiem d'immersió, amb la qual cada any, cada semestre, en 2 parts trencades de l'any, fèiem una estada d'1 setmana de duració, 2 persones de cada cos. Llavors enviàvem nosaltres 2 Mossos cap a França o 2 gendarmes venien als nostres serveis amb diferents especialitats. Vam prioritzar trànsit, policia judicial, havíem parlat també d'ordre públic o informació, però ho vam deixar més amb trànsit i policia judicial, que és amb delinqüència transfronterera el que teníem més necessitat. I en base a això vam estar establint que durant d'aquests 3 anys 2 estades per any d'1 setmana de duració. Dintre d'aquesta setmana de duració d'estada, això era una part de les accions, incluïa el que és la formació en llengua, s'incluïen unes 9 hores de formació, que era amb una preparació d'uns dossiers també. Hi havia una part que era més avorrida pels que hi anaven en quant a més formal, que era amb un professor i més d'estar a classe, per dir-ho així. Evidentment, els que hi anaven o venien o anaven, algun domini de la llengua ja tenien, perquè si no és molt més difícil, però es facilitava. I l'altra part més divertida, més pràctica, és perquè després ens acompanyaven, o els acompanyàvem, i ens introduïen en la vida normal, ja sigui amb nosaltres d'uniforme, interlocutant amb la gent, o de paisà i per dintre el que és Barcelona o Girona i nosaltres per Montpellier, de manera que et mous per les barriades complicades o en determinades situacions i també entens una mica més l'argot i les situacions de cadascú, una mica dintre d'això. Amb la setmana aquesta tipus, a part del que és la formació lingüística, que era una part, teníem també tot el que era el coneixement de cada estructura. Llavors, tant era la visita de serveis centrals en quant a conèixer una mica com està conformada cada organització, com l'apartat ja més específic, si hi ha temes de trànsit, dedicar-se una mica més als serveis específics, amb quines coses podíem aprendre uns dels altres, com treballàvem les coses, com fèiem anar els controls de trànsit, les alcoholèmies, velocitat en el cas de trànsit, o com fèiem una anàlisi operatiu, estratègic a nivell de policia judicial. Abans quan parlaven també, això a tot arreu ens passa, els temes legals, jurídics, administratius, evidentment nosaltres és un gran problema perquè cada codi penal funciona, tot i que estiguem a Europa, les prioritats són diferents, el funcionament dels procediments penals, el procediment administratiu és diferent, amb la qual ens hem d'entendre bastant en què podem fer uns i altres per arribar a bon port les coses quan necessitem una cosa. Llavors és bàsic amb aquestes trobades també conèixer en policia judicial en els fiscals o els jutges la manera de treballar amb un costat a l'altre, que no és la mateixa. Tot això també ho teníem amb aquestes estades, amb la setmana aquesta tipus. I incloïem també una part del que era a nivell de Barcelona, com podia ser la Comissió de les Corts, que tenim un centre de detinguts bastant important, per lo que era de cara a França, que no ho tenen a nivell de Montpellier, conèixer una mica com es funciona amb la gestió i amb la garantia dels drets i tot aquest sistema amb els detinguts. Una mica és amb el que nosaltres durant la setmana tipus ens movíem fent.
També fèiem una visita que aprofitàvem a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, que normalment podien residir allà, com que tenim la possibilitat de residència a l'Institut de Seguretat Pública, podien estar allà residents i també visitaven en aquesta setmana l'Institut. El profit és important perquè la gent pot conèixer bé els homòlegs, s'estableixen relacions més fluides, l'idioma es coneix millor, i dintre de l'idioma el que vam incorporar a partir del segon any va ser la creació d'un lèxic comú, una mica com el que comentàvem també de forestals, unes equivalències, però un lèxic comú policial, que ho tenim treballat a nivell intern, a nivell dels ordinadors nostres, i cadascú s'ha quedat una part i hem anat evolucionant. Hem fet fins unes 800 paraules, vam estar treballant, i també amb les dificultats de sistemes informàtics a vegades diferents, que això tot arreu també ens hi trobem. Això era en quant a el que és les estades d'immersió i les setmanes tipus. Tot això va generar que, a part de conèixer-nos millor amb el que és trànsit, amb policia judicial o policia científica, hi havia un apartat també que tots tenim en comú moltes vegades, que com pot ser la unitat canina, amb recerca de persones, drogues i explosius, i això cada país també té una mica la seva manera de fer. Llavors amb això també hem estat intercanviant anualment experiències i ens ha portat, fa un mes vam enviar quatre guies amb els seus gossos a Grama, aquí a França, sobre Toulouse, per formar amb el que és recerca de bitllets. Ara s'estan formant gossos en buscar bitllets d'euro, que igual que busquen estupefaents, com que també els bitllets els amaguen, s'està formant amb això. I la gendarmeria, arran dels contactes i això, ho va facilitar i és una pràctica més que un cop acabat, com abans parlàvem, quan s'acaba el programa aquest no s'acaba quan s'acaben els 3 anys, com que hi ha uns vincles, uns lligams, tothom té clar que una cosa és que s'acabi el programa i l'altra és que la relació no es trenca i evidentment sense diners faràs menys coses i ara que hi ha retallades bastantes menys, però intentes mantenir el contacte i si només pots fer un cop a l'any alguna cosa, la fas i treus un profit per les dues parts. Després hi ha 2 minuts i li acabo. Incloïa també una part de que hi havia material informàtic en quant a un parell de portàtils o fixes, perquè quan fem operatius d'aquests puguem endur-nos els portàtils d'un costat a l'altre, tenir-hi el lèxic inclòs i poder treballar a nivell operatiu. I després, a nivell comunicatiu, no parlaré de reunions, perquè reunions també se'n feien de caps un cop a l'any, no hi entraré, però a nivell de comunicació sí que va ser interessant que es van fer uns tríptics que ho vam acordar entre tots els que hi participàvem i es van fer 30.000 tríptics i 6.000 clauers. Llavors 10.000 tríptics i 2.000 clauers per cada un dels que hi participàvem, amb la qual quan feies controls de trànsit, quan hi havia operacions, el Gran Premi Fórmula 1, operació Pas de la Treva, operacions aquestes que fem nosaltres, a les zones frontereres els hi facilitàvem, els donàvem un clauer i la gent té coneixement amb les 3 llengües, en català, castellà i francès, i de manera que tothom té coneixement de què fa cadascú i de com podem ajudar a millorar la seguretat transfronterera en aquest sentit. I només dir, per acabar, a nivell del que vam participar també arran d'això en un foro que fan amb el Cocteau, fa un parell d'anys, també tenien un estand, vam estar tots allà i va ser una valoració positiva en quant a un exemple de cooperació entre diferents forces. I a punt final, ho prometo, m'ha fet gràcia, m'he sentit bastant proper amb l'alcalde de Perpinyà, de Puigcerdà, perdoni, el senyor Pinyera, perquè nosaltres ho patirem bastant directament, això de l'hospital transfronterer. Llavors, pels temes jurídics, si és a nivell administratiu és problemàtic, nosaltres, el que deia abans, el tema legal, s'han fet reunions entre fiscals, jutges, policia, perquè tindrem els nostres problemes amb un detingut a França, portar-lo cap a Espanya, amb una alcoholèmia que se li ha de fer amb algú que estigui en el territori espanyol, no se li pot fer en les mateixes condicions que el territori francès, totes aquestes d'això, que fent broma, jo un dia vaig dir si l'hospital està prou a prop de la frontera haguessin fet un buc a la part francesa i un buc a la part catalana, potser tot això, tota aquesta duplicitat de catàlegs i tot això, ja sé que és anècdota, però ho dic en el bon sentit, que les dificultats administratives no priva que les persones ens entenguem, però són moltes dificultats moltes vegades. Res més. Seré breu, o procuraré ser-ho. Bé, jo parlaré amb una doble vessant. Jo vaig ser, com a cap de serveis d'administració de Mossos d'Esquadra aquí a Girona, vaig ser el responsable financer del projecte Coporrec Calarró, que el nom aquest tan original, comissari, el va
se'l va inventar el coronel Daniel Comtat de la Gendarmerie. No ens agradava, però com que li feia tanta il·lusió no ens vàrem atrevir a discutir-li. Bàsicament el tema va ser aquest. Llavors jo vaig ser el responsable financer i després parlaré com a director de serveis i bé, ratifico tot el que ja han dit els meus antecessors, que el tema de la paperassa és un tema complex, perquè a més es troben aquí, jo diria, bàsicament 3 administracions, una és la catalana, l'altra és la francesa i l'altra és l'europea. I llavors això és un còctel bastant a vegades complicat de gestionar. La veritat és que, i només perquè, com deia el senyor Salvador Sunyer, jo penso que l'objectiu era clar, doncs perquè si no a vegades és allò que dius que val més el farcit que el pollastre. Perquè realment, a més havíem de passar, passaven 2 certificacions l'any, s'havia de passar la intervenció d'una auditoria especialitzada en fer auditories, perquè l'administració local i administració regional no en tenien la més remota idea i fins i tot ens trobàvem amb la situació de que tu presentaves, és que justificaves nòmines o justificaves alguna despesa, per exemple el tema de nòmines, no n'hi havia prou amb justificar que havies pagat la nòmina, havies de justificar que aquell senyor l'havia cobrada. Llavors, esclar, a més et donaven 24 o 48 hores per esmenar-ho i llavors, esclar, si no ho havies esmenat ja passaves 6 mesos més sense poder justificar aquella despesa i llavors entraven a la propera certificació. És a dir que complexitat sí, però com que hi ha hagut aquesta voluntat important de tirar endavant, perquè jo estic molt d'acord amb el que s'ha dit aquí de la idea europea i a més els catalans des de fa més de 1000 anys que ho som d'europeus, doncs per tant hem volgut insistir i persistir. I llavors, tancant el tema econòmic, dir que el cost total per lo que fa a la cooperació aquesta entre Mossos i gendarmes va ser de 70.000 euros, dels quals 36.000 van anar a càrrec de la Generalitat. Bé, en l'altre àmbit, diguem-ne, com a director de serveis territorials d'interior, aviam, jo volia dir que, esclar, que els Mossos d'Esquadra, un cop s'acaba el seu desplegament com a policia integral arreu del territori de Catalunya, tota la relació policial internacional necessàriament havia de passar per als cossos de forces de seguretat de l'Estat, és a dir, Policia Nacional i Guàrdia Civil. Com podeu entendre, això era un autèntic fre a poder tenir una relació de confiança amb els nostres veïns, que són en aquest cas la policia francesa, concretament la Gendarmerie, la Policia Nacional i la Policia de Fronteres. Un primer abans va ser, com ja s'ha dit, la creació del Centre de Coordinació, ja s'havia creat el Centre de Coordinació de Cooperació Policial i Duanera, on hi havia els diferents cossos policials i on s'intercanviava informació. Hi havia des de la Gendarmeria, la Policia Nacional Francesa, la PAF, hi havia també la Guàrdia Civil, hi havia el Cos Nacional de Policia. Però nosaltres, si volíem anar, havíem d'anar o a través de la Guàrdia Civil o a través del Cos Nacional de Policia. Quan ens permeten entrar com a membres de ple dret en aquest centre de cooperació, fem un primer pas. I a partir d'aquí és quan veiem que podem fer un treball conjunt molt important. I jo penso que des de l'òptica francesa, la Gendarmeria i la Policia Nacional Francesa se n'adona que qui fa les funcions de policia integral a Catalunya són els Mossos d'Esquadra, no és ni la Guàrdia Civil ni la Policia Nacional, que tenen competències molt i molt concretes. I per tant s'estableix també una necessitat bidireccional i a partir d'aquí sorgeix la proposta de fer el projecte del Coporreg en Calarró, que ja s'ha explicat i que per tant ara no entrarem. El que sí que vull dir que l'objectiu, igual com els altres que s'han comentat, és
minimitzar els efectes fronterers. És a dir, nosaltres dèiem fer desaparèixer la frontera. I en aquest sentit, policialment, això és un xic fort, no? Perquè vull dir, una cosa és el tema de salut, l'altra, però vull dir que policialment fer desaparèixer la frontera és un tema ja molt valent, no? Però jo penso que s'han aconseguit grans èxits i que s'ha treballat molt, que s'han establert unes relacions de confiança i de cordialitat, com han explicat el comissari i l'inspector, i que això només redunda en una cosa, en la seguretat dels ciutadans de l'un i l'altre cantó de la frontera, dels ciutadans del sud de França i dels ciutadans catalans. Per tant, benvinguda sigui aquesta col·laboració, que a més ja puc posar aquest exemple perquè va sortir ahir en el diari de Girona, es transforma en coses molt pràctiques, com és el dispositiu Pirineus, que es porta a terme aquesta setmana i que suposa una quantitat de controls policials, tant pel que fa de trànsit com controls d'alcoholèmia, com controls per delictes penals que es fan a un i altre cantó de la frontera. Per tant, aquest efecte de minimització de la frontera jo penso que estem en la via de treballar-lo i d'aconseguir-lo. I per tant, jo penso que és un element positiu, malgrat els inconvenients de la burocràcia que a vegades ens limiten. Per altre cantó també és normal, però que menti la voluntat, i la voluntat hi és, jo penso que es pot avançar en aquesta línia. Moltes gràcies. Gràcies per haver-vos sotmès al temps que us havien demanat, sé que és complicat. Si volem continuar respectant els temps, que hauria de ser la part fàcil, perquè la franja horària entre Perpinyà i Girona no canvia, on hi ha el même fuseau horaire, tindríem temps per fer un parell de preguntes. Hi ha alguna intervenció a la sala sobre la primera part d'intervencions o sobre aquesta? Les patrulles mixtes, per exemple, a dintre del TGV, entren en aquests programes o no? No forma part d'aquest pla. Patrulles mixtes, tenia entès que dins del TGV s'havien començat a fer algunes patrulles mixtes que passaven la frontera i que vigilaven. Això funciona encara o...? Sí, a sota. Sí? Sí. El de les patrulles mixtes, en quant a l'apartat aquest, és un apartat que encara estem pendents de lo que és l'Estat, l'Estat espanyol, en què autoritzi el cos de Mossos d'Esquadra poder participar en la cooperació directa. Això està recollit dintre el que és el tractat pel qual estem al centre de cooperació des del 2007, que l'Estat espanyol ens va reconèixer poder participar com un cos més a nivell de lo que és el centre de cooperació, i hauria d'incloure de facto el que és la cooperació directa, però no està reclamat i de moment encara no ens han inclòs. Llavors, el que és propi a la patrulla mixta, que vol dir que tu surts d'aquí i acabes la feina a l'altre territori i al revés, amb una gent de cada costat, o pots estar treballant, ho havíem començat a fer en trànsit però vam aturar no autoritzar-ho, a nivell d'estar baix el volum nosaltres amb mixta, amb algú de gendarmeria o de PAF i al revés. Llavors això de moment ho té reservat l'Estat i tot i que amb el tractat que tenim hauríem de cedir un moment o altre, ho tenen en estudi. Tenen així. Llavors les mixtes es feien sempre a nivell de Portbou i ara amb el TGV s'estan fent a nivell d'aquí. I ho fa Cos Nacional de Policia per tema estrangeria, o sigui el que és estrangeria. No, volia dir que esclar que ha tocat un punt molt important i que ja va ser molt important el reconeixement i la incorporació en el centre de cooperació policial i duanera, però que a l'Estat li costa molt el fet de reconèixer el cos de Mossos d'Esquadra com una policia amb una actuació internacional. I aquest és un tema que des del govern de la Generalitat s'està treballant per poder-ho aconseguir, però que la situació no és fàcil. En tot cas, pensem que, com ja he dit abans, insistir en que això és un benefici pels ciutadans d'ambos costats, però que aquest és un tema
de conceptualitat que li costa molt a l'Estat deixar estar aquesta competència, bàsicament perquè entén que a partir d'aquí la Generalitat encara adquireix més estructures d'estat, que ara és una paraula que està en boga. Gràcies. Doncs gràcies. Si us sembla, si voleu deixar el lloc, passarem a la persona següent. Gràcies per la vostra paciència i per el poc temps que us hem deixat. Continuarem, doncs, amb l'última intervenció i també el senyor Joan Gaubí, director de la Casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà, que ens presentarà l'espai web de l'Eurodistricte. Senyor Gabriel. Bé, doncs, totes les accions d'harmonització i d'estructuració de l'espai català transfronterer s'han realitzat i es realitzen en el marc d'un projecte de cooperació del programa POCTEF, el projecte Eurocat. En conformitat a la repartició acordada durant l'elaboració del projecte a través del que la Generalitat de Catalunya, Casa a Perpinyà, pilotava l'acció de creació de la web i s'ha materialitzat el portal de l'espai català transfronterer que tinc el plaer de presentar-vos avui. Aquesta web esdevé un instrument de comunicació i d'informació al servei de les institucions i entitats membres del projecte i també per al conjunt de la ciutadania d'aquest territori. El repte és que esdevingui una eina potent d'optimització de les nostres accions i doncs en aquest marc s'ha desenvolupat la intranet. La intranet, que és la vessant tècnica amb un accés restringit i destinat als membres que participen al projecte. És un instrument que permet de compartir informació i documentació, arxius, actes, documents, informes i estudis, i també notícies i dades. Permet també de disposar d'una agenda compartida, d'accedir a les dades de contactes de les persones involucrades al projecte i de disposar d'eines de participació i de comunicació entre entitats. La web de l'Espai Català Transfronterer, en la seva vessant pública, és una eina que permet de difondre la informació a tota la ciutadania present en el projecte, la seva activitat i els serveis dels quals pot gaudir l'usuari. L'eina com a tal permet la participació ciutadana, afavoreix la interacció entre usuaris i institució, esdevenint un suport pràctic de comunicació en el si de l'Espai Català Transfronterer. És una eina multilingüe i la web té la vocació a projectar i promoure el projecte cap a l'exterior. Doncs ara passarem a les seccions i continguts. Doncs, en l'apartat introductiu que teniu aquí, i que doncs presenta el projecte de l'Espai Català Transfronterer, doncs dona a conèixer els elements que comprenen l'ECT, dades i fotos de l'Eurodistricte. Aquestes fotos també les podeu retrobar, són lliures de dret, les podeu retrobar més enllà dins la pàgina. Bé, ara podem passar a l'apartat de l'Eurodistricte. Doncs en aquest apartat es presenta el que hauria de ser l'Agrupació Europea de Col·laboració Territorial en la seva organització i també la possible creació d'un Eurodistricte a les comarques nord i sud del nostre territori.
presenta els objectius, les missions i l'evolució del projecte i dona informació d'eurodistrictes existents a les fronteres europees. Bé. Després tenim també accés a estudis i guies. Doncs la web és una base de dades i de recursos. Doncs tots aquests elements els podeu carregar també sense cap problema. Doncs. Aquí estem a l'apartat de premsa. Doncs s'hi poden trobar comunicats de premsa. També reculls. De fet, teniu tota la informació que es passa al territori. En aquest apartat també hi teniu els ajuts i les subvencions. Podeu carregar els documents oficials per demanar subvencions, ben evidentment. Després també s'hi poden trobar notícies. Aquí teniu també un lligam sobre les pròpies webs de les institucions membres de l'Eurodistricte. Fent un clic podeu arribar a la informació, per exemple, de l'Ajuntament de Figueres i d'altres. De l'apartat Atenció Ciutadana, doncs, aquí trobareu dades socioeconòmiques, turístiques, de transport i de formació transfrontereres. I trobareu també totes aquestes informacions sobre els projectes Interreg, els projectes de fons comú, ben evidentment, organismes de cooperació, doncs informació sobre la CTP, l'Euroregió, Europe Direct. Doncs l'RSS, això és una cosa que segurament coneixeu. Si esteu abonat, de fet, la informació us arriba directament a la vostra veu electrònic. Buscava la paraula, perdoneu. També hi penjarem enquestes. Aquesta és una prova, només una mostra. Hi podeu trobar també tots els mapes, els podeu carregar també. I després tots els contactes de tota la nostra organització. Els teniu aquí. Bé, doncs, això era una presentació ràpida. Us convido a anar a visitar la web, a utilitzar-la, això sí. I doncs perquè serveix, és un instrument pedagògic per sensibilitzar la població de l'ECT i també és una eina de comunicació entre nosaltres perquè això és l'eina que hem de fer servir per desenvolupar aquest territori, per cohesionar-lo. Doncs és amb aquesta eina que ens permetrà avançar, de fet. Bé, doncs,
Us he d'agrair per la vostra presència en aquestes jornades i deixaré la paraula a la persona següent. S'ha exposat avui, trobarem penjat, em sembla, a partir de demà. Sí, a partir de demà tot el que s'ha gravat aquí avui en aquestes jornades ho trobareu penjat aquí i ho podreu també mirar. Molt bé. Alguna consulta, pregunta al director de la Casa de la Generalitat a Perpinyà? Teniu alguna idea ja de quines consultes arriben a través de la web o físicament a la Casa de la Generalitat a Perpinyà? Qui us ve més a consultar? Gent de Catalunya Nord que té interès per Catalunya Sud o al revés? Aquesta eina, aquesta web, és en fase de preparació. Ja hi hem penjat diverses informacions, però bé, de moment és una cosa que no hem fet encara, de tenir estadístiques sobre aquest tema, però quan les tindrem ja les difondrem. I a la casa físicament? Sí, fa una mica de l'accent, no? Sí, a la casa la gent ens visita per tenir informació sobre el tema. Diria que és més interessada la gent d'aquí, la gent del sud. Ho lamentem, però bé, sí. Sobretot sobre el fons comú de l'Eurodistricte hem tingut fins i tot més participació i més demandes de la part d'aquí, de les comarques gironines. També n'hi ha hagut de la Catalunya del Nord, però una mica menys. Però bé, el que intentem és tirar endavant aquest projecte i a veure com ho podem fer el més eficient possible. Gràcies. Gràcies a vostè. Doncs arribem a la cloenda i per la cloenda intervindrà la senyora Francesca Guardiola, sotsdirectora general d'Afers Exteriors. Gràcies. Sí, ara me'n cuido. Bé, bona tarda, bonsoir, o bon après-midi, je ne sais pas. Res, em toca a mi fer la cloenda en nom de la Secretaria d'Afers Exteriors de la Generalitat de Catalunya d'aquesta primera sessió de les jornades tècniques de l'Espai Català Transfronterer que avui ha tingut lloc aquí a Girona durant tot el dia i que demà tindrà la segona part a la Jonquera. Demà serà més concret, avui ha estat la cooperació territorial i demà es concretarà més amb la cooperació de tipus empresarial i universitari. D'entrada, permeteu-me d'agrair a la delegació territorial del Govern de la Generalitat a Girona per la implicació, gràcies, per la implicació i l'organització d'aquestes jornades i també agrair la participació dels ponents, tant els d'avui aquí a Girona com els que demà participaran que intervindran a la Jonquera. De fet, la idea de fer aquestes jornades ja suposen d'entrada aquest aspecte important a destacar del desenvolupament de totes les activitats que vol portar a terme aquest projecte, el projecte Eurocat, que com bé s'ha dit ja durant tot el dia i aquest matí, té com a objectiu principal estructurar el territori de l'Eurodistricte, de l'espai català transfronterer i facilitar tots aquests contactes entre tots els actors i les institucions de l'Eurodistricte perquè cada vegada hi hagi més projectes com els que s'han explicat en el dia d'avui i sobretot aquesta tarda, que han estat projectes molt concrets i molt acotats amb continguts diferents i que es vagin desenvolupant i es vagin generant en l'àmbit. També agrair en aquest moment per part del que és el projecte de l'Eurocat tot el suport tingut del POCTEFA, de l'autoritat de gestió del POCTEFA per al seu desenvolupament. Fa pocs dies, de fet, fa unes setmanes, vaig estar a Tunísia i vaig participar també en un seminari que organitzava la mateixa Comissió Europea
l'objectiu del qual era conèixer els models de desenvolupament territorial adaptats per altres països de la Mediterrània. En aquest cas era presentar la nostra experiència, l'experiència de Catalunya, amb la voluntat que països com Tunísia, països més del sud de la Mediterrània, aprenguessin o tinguessin l'experiència directa dels nostres models, del que es diu ara del nostre know-how, però que a la vegada aquesta experiència també els hi poguéssim traslladar els possibles errors o les possibles dificultats com les que ens hem trobat. Catalunya porta molts anys treballant amb el que és la cooperació territorial, no és d'ara, ja des dels anys 80, els projectes de cooperació amb els territoris veïns ha estat clau per tal d'impulsar el desenvolupament i la cohesió territorial. Nosaltres, com a govern de la Generalitat de Catalunya, creiem de fet que només a través de la cooperació territorial podem fomentar i ajudar a aquesta Europa, que aquesta Europa sigui cada vegada més integrada i que les fronteres gairebé, com ja passa en molts casos, siguin inexistents. De la mateixa manera entenem que la cooperació territorial és el millor camí per identificar i fer front a tots els problemes comuns que tenen aquests territoris compartits, però a la vegada que sigui la millor manera també de trobar-ne les solucions a aquests problemes. Per això, des del Govern de la Generalitat entenem que en aquests moments, al moment en què vivim, tenim uns reptes, però que a la vegada aquests reptes són també una oportunitat que en l'actual situació de crisi econòmica és essencial i esdevé essencial establir sinergies amb els territoris veïns per fer front a aquestes situacions comunes i aconseguir que les poblacions, els territoris, cada vegada esdevinguin més competitius i més resistents a aquesta crisi, tant de la situació actual com de la possible futura. Hem de seguir treballant conjuntament en tots els àmbits possibles. L'exemple que hem tingut ja al matí, en el cas dels projectes com la CTP o l'Euroregió i sobretot aquesta tarda amb aquests projectes tan concrets, tant de l'àmbit de la seguretat, de la cultura, de la salut, àmbits com l'economia, el desenvolupament local, àmbits que són possibles treballar en conjunt i per tant des d'aquí animar a fer-ho. La jornada d'avui ha estat, i així ho esperem i esperem que demà sigui també així, haurà servit per acotar aquestes tres perspectives que hem parlat, tant la de la Unió Europea, la de l'experiència d'altres associacions de cooperació territorial i la d'aquests exemples i experiències presentades i molt concretes. Des de l'àmbit de la Unió Europea, el representant de la DG Regio ens ha d'alguna manera presentat ja una mica les perspectives per als nous programes comunitaris i la nostra voluntat, de fet, és seguir desplegant les polítiques de cooperació territorial de la Unió Europea i participar activament en els nous programes comunitaris que es convocaran a partir del 2014. Ell ha destacat, i jo crec que és important tenir-ho present, com hi ha d'haver aquesta col·laboració intrínseca i directa i punts de trobada entre el sector públic i el sector privat. A continuació, amb les experiències presentades, com hem dit, tant des de la CTP com de l'Euroregió, ens ha animat o ens ha reforçat aquesta idea d'impulsar les eines que són l'AST, amb la creació de l'AST de l'Espai Català Transfronterer, perquè tot i les dificultats i totes aquestes coincidències de les complicacions administratives, burocràtiques, jurídiques que surten a cada moment, segueix sent les AST un bon instrument per millorar les nostres polítiques de cooperació territorial. Aquest instrument jurídic, que va estar adoptat en el seu moment pel Consell Europeu i el Parlament Europeu, ens han de permetre treballar en millors condicions i sobretot a partir d'ara de la nova fase de programes comunitaris per impulsar encara més projectes. Quan hem tingut l'exemple tant de l'Hospital de la Cerdanya com el projecte d'escena catalana o els de l'àmbit també de seguretat, i em deixo el de prevenció d'incendis, que ha estat molt interessant, el del massís de l'Albera, s'ha coincidit en que són moltes vegades iniciatives les que surten i que després les administracions i les institucions hi venim al darrere, moltes vegades engegades des del territori. I això és important que això no es perdi perquè nosaltres tenim com a un teixit social molt important i que s'ha de recollir sempre aquestes iniciatives. Aquestes són les voluntats de sumar i potenciar al màxim aquestes energies
i aquestes institucions que ho han fet fins ara han de seguir desenvolupant i fent-ho per trobar aquesta col·laboració amb capacitat de promoure i recolzar els projectes de proximitat. Res més, només agrair la seva participació avui aquí i animar-los també a participar demà a la Jonquera, que desitjo que també sigui una jornada tan o més profitosa i pràctica com la que ha estat avui i que, per tant, aquestes jornades i altres ens ajudin a configurar aquest marc de col·laboració i de potenciació d'aquestes iniciatives que ja n'hi ha i que seguiran creixent-ne. Recordar-los i animar-los a utilitzar la pàgina web que també s'ha presentat ara de l'Eurodistricte, perquè també és una manera d'acostar aquest projecte a l'Eurodistricte, a la gent, a la ciutadania, que pugui tenir la informació d'una manera més directa i més propera. Res més, molt bona feina, moltes gràcies i fins ben aviat.